D'acord. Bueno, benvinguts a tots. Ens fa molta il·lusió poder repetir les jornades del Dia de l'Epilèpsia. Hem triat aquest any el Purple Day, que és avui, 26 de març, perquè és el dia de la conscienciació de l'epilèpsia, que és per donar visibilitat a aquesta malaltia o aquest trastorn i per combatre l'estigma, que en vam parlar molt l'any passat. I volíem començar, a part de donar-vos la benvinguda i les gràcies per haver vingut, amb aquesta declaració institucional que es va fer al Parlament de Catalunya, que es va llegir per en Josep Rull el dia 19 de març, o sigui, aquesta setmana passada, i justament fa referència al dia d'avui, al Purple Day. Ells van llegir això davant de tot el Parlament de Catalunya, jo no us el llegiré, si voleu us ho podem passar, però aquí us l'ensenyem. I realment per què ara ho fa el Parlament de Catalunya? Per què fa una declaració institucional? Doncs perquè des de les societats catalanes i espanyoles d'epilèpsia i des de la Federació de Pacients s'ha fet un projecte, s'està fent un projecte, s'està portant a terme i hem començat contactant amb els polítics i ells han fet aquesta declaració institucional per reconèixer, per donar suport a aquesta malaltia, a les persones que conviuen amb epilèpsia i als seus familiars, per visibilitzar aquest trastorn i per donar un compromís institucional a la societat perquè sigui més justa, informada i inclusiva. I què reclama el Parlament per la millora de l'atenció als pacients amb epilèpsia? Demanen i demanem una atenció sanitària que sigui integral, que sigui equitativa i que sigui amb un diagnòstic precoç i tractaments més adequats. Amb un seguiment especialitzat que sigui accessible per tothom i amb igualtat per tot el territori, que no tot es quedi a Barcelona, tant en l'atenció urgent com en l'atenció ambulatòria. I sobretot amb especial atenció a la gent que té barreres socials i a persones, infants, adolescents i en situació de vulnerabilitat. I donen poder a les associacions de pacients i animen a augmentar i a donar suport als drets d'aquestes persones i a defensar i donar més sensibilització social. I el missatge final que transmet aquesta declaració és que vol fer visible l'epilèpsia i que és una responsabilitat col·lectiva de tots, no només dels metges i dels pacients i familiars, sinó també des de la Generalitat. Garantir una vida digna, plena i lliure de discriminació per les persones amb epilèpsia és un dret i crida a institucions, agents socials i a la ciutadania a sumar esforços per aconseguir aquests objectius. No és veritat, això ho he posat malament. Llavors, només us volíem ensenyar que no estem sols, que un any més estem aquí i esperem que seguim els pròxims anys i que l'any que ve puguem explicar-vos com està avançant aquest projecte a la Generalitat i si realment ens fan cas aquesta crida de millorar l'atenció cap a tots els pacients amb epilèpsia. I comencem, sense més preàmbuls, amb l'aspecte que hem volgut centralitzar aquest any, que són el son. El son i l'epilèpsia. I començarà la doctora Fina Turbau. Vols posar-te aquí? Sí, perquè això vol ser positives. Aquest, no? PDF, vols? Perdoneu, ens coneixeu molts, però no ens hem presentat i això ho hem fet molt malament. Jo soc la Cristina Coll, coordinadora de la unitat d'epilèpsia. Jo soc la Laura Sánchez, que soc neuròloga de la unitat d'epilèpsia. Jo soc Fina Turbau, neuròloga també de la unitat d'epilèpsia. Jo, la Lluïsa Martínez, la infermera de la unitat d'epilèpsia. Jo, la Daniela Torres, que soc neumòloga de la unitat del son. Sense més preàmbuls, anem a començar. Agrair-vos molt la vostra assistència, gràcies per compartir aquesta xerrada. M'ha tocat la part fàcil, que és la part d'introducció, que és el son,
Perdó. Ara potser s'encén millor? Molt bé. Doncs comencem pel son. Veieu que no he posat article perquè després de consultar-ho àmpliament en català. Les son són les ganes de dormir i el son és el fet físic de dormir. Si perdoneu si en algun moment d'aquesta xerrada faig algun petit canvi no específic. Ens passem una tercera part. Sí. Exacte, sí. Ens passem, gràcies, una tercera part de la nostra vida dormint. Habitualment, socialment, es considera un temps perdut, podem fer moltes coses, intentem restar hores de son per fer més coses, però avui sabem que és una de les funcions biològiques més necessària alhora que complexa. Dormir no és apagar el cervell, ja que durant el son el cervell està molt actiu, però d'una altra manera. Fa coses com reparar teixits, reorganitza la informació, manté l'equilibri intern del cos i segurament moltes altres coses de les quals avui dia no en tenim cap idea. Per què serveix dormir? Molt bé, per descansar, oi? Doncs intentarem fer canviar aquesta idea al llarg de la xerrada. Perdoneu, següent. No tot el son és igual. Hem de saber, suposo que molts ja ho sabeu, que el son va per cicles. Veieu tot aquest llit? Doncs això representaria tot un son, una nit de son. I veieu que hi ha petits muntanyetes. Cada muntanyeta seria que més o menys una estructura similar, però ja veieu que no són ben bé iguales. És un cicle de son, hora i mitja. Primer vindria cada un d'aquests pics, començant per dalt. Tindríem la part blava, la part blava més clareta, és el son lleuger. Aquí comencem a desconnectar-nos de l'entorn. És una mica una època de transició, una mica com les onades, que van i venen. Són uns minutets, però en aquests minutets, si vosaltres penseu quan m'he dormit exactament, no ho sabem. De fet, qualsevol cosa ens alerta, però no ho recordem. La respiració i el ritme cardíac sí que comencen a latir-se. Pocs minuts després ve un son superficial ja una mica més estructurat. I finalment vindria un son més profund, que és el més reparador a nivell físic. Aquí, fent una petita pinzellada, s'alliberen certes hormones. Sempre es diu que els nens necessiten dormir molt, i és veritat. És el moment en què treballa tot el cos per formar noves cèl·lules, nous teixits i créixer amb altura, que és el que ens entén. Si ens despertem en aquesta fase, malament, estarem confusos, desorientats. Això ja us ho explicarà més la doctora Sánchez després. I finalment el son REM, que és aquesta muntanyeta que veieu d'aquí de color negre, que cada vegada, cada cicle de son agafa una mica més d'espai, és el que intenta entrar. És la fase on diuen, perquè això no ho sabem exactament, que somiem amb més intensitat, on el cervell està molt actiu d'una manera diferent a quan estem desperts, però d'alguna manera també té certa semblança. Aquí es consoliden sobretot les emocions i la memòria. I els ulls, que és el que dona el nom a aquesta etapa, es mouen de manera molt ràpida. No sé si heu vist algun bebè que estan amb les parpelles tancades i sembla que els ulls es moguin. Doncs és aquesta etapa. Característicament, tots els nostres músculs, excepte els dels ulls i els de respirar, dos en quart, no responen, estem paralitzats. I com ja podeu veure, un bon descans no depèn només de quantes hores dormim, també depèn de la qualitat i l'equilibri en aquestes fases de son. Si em permeteu passar a la següent. Anem a la pregunta més bàsica. Per què serveix el son? És un camp relativament nou. Segur que ens queda molt per saber, però en general sí que podem dir que el son té, com ja he explicat una mica, una funció de reparació física, per exemple, muscular, després un entrenament molt intens, sabem que el son és molt necessari, i per secretar certes hormones, com ja us he dit, la de creixement i moltes altres. Una segona funció que avui en dia comencem a intuir com va és la consolidació de la memòria. I finalment, una funció que és la més nova, té uns pocs anys, que és la funció, podríem dir, perdoneu-me, de neteja de residus a l'activitat del metabolisme del cervell, que es fa preferentment per la nit. Per un sistema que es va començar a descobrir fa poc temps i que ha donat molts articles i del qual encara no en sabem molt, i que hem dit no sistema limfàtic, sinó glimfàtic,
perquè fins ara pensaven que el cervell no tenia cap sistema de neteja, cap sistema limfàtic, com pot ser. Anem per parts. Com consolidem la memòria? Durant el dia tenim una memòria instantània. Per exemple, ens diuen un número de telèfon, una adreça, la disposem durant uns pocs segons, potser algun minut, i després la descartem. Que em perdoni si hi ha algú aquí de neuropsicologia, perquè ho explico de manera molt breu. Però hi ha altres informacions que necessitem molt més temps. On hem deixat el cotxe aparcat, la llista de la compra, una recepta de cuina, en recordar-nos d'organitzar el cap de setmana, o experiències molt més importants que podem recordar tota la vida, per exemple, com va ser el dia que va néixer el nostre primer fill. Oi? Doncs bé, per aquesta funció, l'hipocamp és el lloc del cervell on s'emmagatzema tota aquesta informació. Ara bé, durant el son superficial, aquestes dades que s'han quedat emmagatzemades es tornen a processar, passen a la substància gris del còrtex cerebral i es tornen a processar. Durant el son profund es processa tota aquesta informació de manera més complexa, d'alguna manera es classifiquen en categories i altres coses molt més extenses a explicar. I ja durant el son REM, que és quan somiem, es processa més, podríem dir d'una manera una mica vasta, a nivell emocional. Si ho pensem bé, cada fase de la son té una funció diferent però complementària. El son lleuger és quan ens permet desconnectar-nos progressivament de tot el món exterior. La segona part del son estabilitza i protegeix el descans, el temps que participa en els processos de memòria. Aquí un soroll ja costa molt més que ens desperti. El son profund, que abarca una bona part del son, repara el cos, reforça el sistema immunològic i permet el que podem anomenar una renovació del cervell. I el son REM reorganitzaria les nostres experiències, emocions i la nostra capacitat d'adaptació. Ara doncs ja tenim clar que un bon son, un bon descans, no depèn només de quantes hores dormim. Perdoneu. Així doncs, hauríem d'explicar, abans de seguir, un altre concepte que és el ritme circadià. Aquesta paraula ve del llatí, circa vol dir més o menys al voltant de, i dia, doncs crec que no cal traduir-ho. El son i el ritme circadià són dos sistemes que estan molt relacionats, però no són ben bé el mateix. El ritme circadià és el nostre rellotge biològic intern, un sistema que organitza les nostres funcions en cicles d'aproximadament, i fixeu-vos en la paraula, no ben bé, de 24 hores. Això vol dir que necessita una mena de rellotger que ajusti aquest rellotge per acompassar-nos amb l'activitat externa. I el sincronitzador d'aquest ritme no podria ser altre que la llum. Pel matí, l'exposició a la llum natural ens envia una senyal molt clara al cervell. És hora d'activar-se, augmenta l'estat d'alerta, la temperatura corporal i s'inhibeix la producció de melatonina. Per la nit, quan ja no hi ha llum, passa tot el contrari. El cervell comença, entre moltes altres coses, a produir melatonina i facilita l'aparició de la son. Aquest sistema ha funcionat de manera estable durant milers d'anys, podríem dir, però en els darrers anys han sorgit canvis importants. La llum artificial, especialment la de les pantalles, prolonga el dia biològic més enllà del natural. Ens anem a dormir més tard, amb el cervell encara activat, això retrassa l'inici del son. A més, els horaris irregulars, els canvis constants a l'hora d'enllitar-se, despertar-se, viatges d'avió, canvis d'horari, no estem preparats per això. Ens hem saltat la nostra pròpia programació biològica. I els canvis de torn laboral, per què dir-nos, els canvis rotants. Hi ha gent que treballa una setmana del matí, la següent li toca treballar al vespre i la següent treballa al matí. No hi ha qui aguanti això. Tot això ens acut amb molts problemes al metge de capçalera i potser a la consulta de son, però creieu-me que és un bon problema. I tot això té relació amb que ens hem saltat la nostra natura. Quan el son i el ritme circadià estan alineats, el son apareix de manera natural, és estable, és reparador. Llavors, què podem fer per cuidar el nostre ritme circadià? És només una pinzellada. Exposar-se a la llum de manera natural pel matí, especialment les primeres hores del dia, i reduir l'exposició a la llum intensa quan? Per la nit, especialment la de les pantalles. Tot això ajuda que el cervell entengui que és el moment de començar a descansar.
I finalment, ja a l'última diapositiva, us he promès que parlaria una mica d'aquest sistema nou, que és el sistema limfàtic. Dirien que d'alguna manera tots aquests residus que es produeixen al cervell, sobretot durant el dia, s'han d'eliminar. Llavors, passa una cosa ben curiosa. A la nit, l'espai que hi ha entre les cèl·lules que hi ha al cervell augmenta. Les cèl·lules d'alguna manera s'encongeixen. Tot això té una explicació biològica que excedeix una mica els meus coneixements. Hi ha gent que en sap molt més, potser la doctora Torres. I el que sí podem dir és que durant el son profund, preferentment, és quan hi ha aquest sistema, que és com una onada d'aigua fresca, com una inundació, i que ens neteja el cervell per estar llestos el dia següent. I moltes gràcies per la vostra atenció. Us introdueixo la doctora Sánchez, que us explicarà els trastorns de la son. Molt bé, doncs jo soc la Laura, que ja ens hem presentat abans, i jo us parlaré dels trastorns del son més comuns. Parlaré d'aquests tres, n'hi ha molts més, però parlem dels tres més principals, que són les parasòmnies, l'insomni i les cames inquietes. Llavors, doncs, si anem ja en matèria, amb el primer, les parasòmnies, és un trastorn del son que sol passar entre quan el cos està encara despert i ens estem començant a dormir. En aquest moment és quan aquestes parasòmnies es comencen a activar. El cos actua però la ment està descansant i això sol passar en el primer terç de la nit, no al final sinó cap al principi. Normalment diuen cap a les 2, 3 de la matinada és quan apareixen aquests símptomes. És molt freqüent, ara parlarem dels més freqüents, però solen ser en nens, entre un 3 i un 17% són infants que quan es van fent grans, a l'adolescència, això millor desapareix. Hi ha molts casos familiars amb antecedents tant pares, avis que també en tenen i el que sabem és que és una patologia benigna, perquè és això, tot i que la persona ho pateixi i en aquella persona és un trastorn important, l'únic perill que hi ha és que es puguin fer mal amb les coses que hi ha al voltant. Quins factors de risc tenim per tenir aquestes parasòmnies? Doncs és com un cúmul de coses, el fet de dormir poc, el no dormir, que el dia, que el son profund no sigui del tot clar, l'estrès, les preocupacions, dormir en llocs nous, quan marxem de colònies, de viatges, en hotels, en llocs que no estem acostumats, o tenir febre o alguna altra infecció. Tot això són factors de risc per tenir les parasòmnies. Les classifiquem, diguéssim, en dos grups. La doctora Turbà us ha explicat una miqueta les fases del son, son REM, son no REM, doncs les parasòmnies també les classifiquem en no REM i parasòmnies REM. En què es diferencien? El son no REM, hem dit, primera part, per tant passen al primer terç de la nit, 2, 3 de la matinada. És més freqüent que passin en la fase del son profund, N3, i aquí sí que es caracteritzen per una confusió mental, sobretot quan es desperten, estan bastant confusos. En canvi, les parasòmnies del son REM solen passar més a la segona part de la nit, cap allà a la matinada, afecten el son REM i aquí els pacients no es desperten confusos, sinó que es desperten completament normals, recorden el somni i per ells han descansat com una nit com qualsevol, no són ni conscients. Les parasòmnies no REM. En tenim el sonambulisme, que suposo que us sonarà bastant, amb nens, despertar confús i els terrors nocturns. I en canvi després tenim el trastorn de conducta del son REM, que és la parasòmnia principal del son REM. Una taula resum, per explicar de forma bastant senzilla en què consisteix cada una de les parasòmnies del son no REM. Despertar confús, el típic pacient que de cop s'asseu al llit i mira al voltant, totalment confús, no sap què ha passat, està desorientat. Aquests típicament no s'aixequen del llit ni caminen, no, bàsicament s'asseuen i ui, què ha passat, estic confús. I no ho recorden. Dura pocs segons, després molts tornen a dormir i ja està. Sonambulisme, el més típic i el més conegut. Aquí sí, s'aixequen, caminen, inclús poden anar a la nevera, donar una volta per casa, actuen com si tinguessin un objectiu. Realment, ulls oberts, ells van amb aquell objectiu, però estan completament dormits, no són conscients del que fan. Gairebé mai ho recorden i pot durar entre minuts,
poca estoneta, depèn de l'acció que vagin a fer. I l'altre que tenim són els terrors nocturns. Aquí tampoc s'aixequen, sinó el que fan és que de cop criden com si tinguessin molta por, molt pànic, agitats, molta taquicàrdia, molt nerviosos, no ho recorden, de fet el dia següent es lleven tan tranquils i a vegades triga, però bàsicament el que triguen és en tornar a estar a l'estat basal, en calmar aquests pacients. Què podem fer amb aquests pacients? Doncs evidentment intentar no despertar-los bruscament, no fer-los ei, desperta, perquè això és pitjor, encara s'espantaran més i empitjorarem aquest quadre clínic. I idealment tampoc anar-los preguntant, quan estan en aquest trastorn, en aquest moment de que no són conscients, anar-los fent preguntes. El seu cervell en aquell moment no està per anar contestant totes aquestes preguntes. El que hem de fer és intentar guiar-los suaument, tornar-los al llit, i mesures que podem fer per prevenir és una miqueta adaptar l'habitació, tancar bé finestres, portes perquè no puguin sortir, no es facin mal, treure tots els objectes que hi hagi al terra perquè no es puguin entrebancar, no caiguin, objectes, tauletes o alguna que es puguin caure i fer mal, també intentar retirar-les, i si tenen trastorns que són molt actius, d'aixecar-se i fer diverses accions, intentar protegir una miqueta aquestes zones, ficar només coixins o alguna perquè no es puguin fer mal. I l'altre grup que hem dit durant el son REM, aquí el que tenim és que el pacient, hem dit que és la fase on més somiem, el pacient el que fa és tenir somnis i interpretar el que somia, tal qual. Si està somiant, solen ser somnis desagradables, de lluita, de fugida, llavors el que fa és interpretar, donar cops, moure's. A diferència dels altres que us he comentat, aquí es desperten perfectament, com si no hagués passat res. El que més ho pateix moltes vegades és la parella o l'acompanyant que està al llit, perquè rep cops o inclús es poden fer mal. I quan tu els preguntes què tal, no, jo he dormit bé, he descansat bé, jo a la nit no m'ha passat res. Per què ens passa això? Nosaltres normalment en la fase REM, quan estem somiant, el cos està totalment paralitzat. Això és el normal, perquè si no passa això, que interpretem els somnis. Per tant, el normal és son REM, cos paralitzat, somiem i ja està. Quan falla aquesta connexió, és que tenim aquest trastorn i el pacient es mou, dona cops, tot això. Perill. Aquí sí que tenim perill de que caigui del llit, facin blaus, es facin sagnats, facin mal a l'acompanyant donant cops. Què podem fer? Molt similar a el que podíem fer amb les parasòmnies no REM. Treure qualsevol objecte del voltant perquè no es facin mal si cauen, intentar ficar matalassos perquè és molt típic que acabin caient del llit, ficar algun matalàs al llit o alguna per si cauen, minimitzar aquests danys i protegir tot aquest espai. Insomni, que segurament és bastant freqüent i potser algú d'aquí en pateix. Com definim l'insomni? No és només el dormir poc. L'insomni és o dificultat per agafar el son o per mantenir-lo. Potser ens adormim ràpid, però ens anem despertant diverses vegades durant la nit. O ens despertem molt aviat. Potser anem a dormir, m'ho invento, a les 10, dormim perfectament, ens despertem a les 3 de la matinada i ja no podem dormir més. Freqüència, es considera que ja tenim un insomni ja bastant important quan almenys passa uns 3 cops a la setmana. I per què passa això? El que tenim és un estat d'hiperexcitabilitat. El nostre cervell està a tope. Llavors, tant l'estrès físic com emocional és el que influeix principalment en aquest insomni. L'impacte de l'insomni és bastant important en la salut, perquè està relacionat molt estretament amb trastorns psiquiàtrics, ja sigui ansietats, depressions, tot aquest estrès que portem a sobre. També influeix molt en el risc de diabetis, multiplica quasi un 3% el fet de tenir diabetis. I a nivell cardiovascular també. De fet, al dormir menys de 5-6 hores també tenim com un risc per 5 de tenir hipertensió arterial. Important, en aquests pacients que sospitem que poden tenir insomni, fer un calendari de son. Me'n vaig a dormir aquesta hora, me desperto aquesta hora, me torno a dormir aquesta hora. Això és bastant important. Quin tractament tenim? Abans que fàrmacs, el millor tractament per l'insomni és la teràpia cognitivo-conductual, el tractament més psicològic, per intentar reduir tot aquest estrès. El que fa és augmentar l'eficàcia del temps que dormim, entrenem el nostre cervell per intentar baixar aquest nivell d'estrès i associar, anem al llit a dormir, no a estar pensant en problemes, en tots els problemes que tenim al dia a dia. I molt important, junt amb aquesta teràpia, és fer una bona higiene del son, que més endavant us explicarà la Lluïsa, de com l'hem de fer.
fàrmacs, evidentment sempre estem a temps de posar fàrmacs, però si els podem evitar millor que millor. Si veieu aquí una comparativa entre la teràpia cognitivo-conductual i la medicació, la teràpia cognitivo-conductual, de fet, tractem el problema en si, la conducta, l'ansietat, i el resultat és més a llarg plaç, si ho fem bé. No tenim efectes secundaris, això també és bastant important, i està recomanat com a tractament de primera línia. En canvi, la medicació el que fem és com un parxe, emmascarem puntualment aquests efectes de no poder dormir, però el problema interior de l'ansietat i la depressió la tenim allà, no ho tractem. Tenim efectes secundaris, que s'han de tenir en compte, i és ideal utilitzar-lo transitoriament, menys de 4 setmanes potser podem tenir aquesta ajuda per intentar fer una teràpia cognitivo-conductual millor. I per acabar, l'últim síndrome en trastorn del son són les cames inquietes. Com es defineixen? És com una sensació molt ineludible de moure's, necessito moure les cames. No és ben bé un dolor, no és ben bé, és una molèstia, una sensació que necessito moure aquestes cames. Un neguit, no és ni rampes ni res. On ho notem principalment? Doncs en aquesta zona d'aquí, tota la zona de les cames, entre genoll i turmell, els peus pot afectar en casos més greus, però no és el típic. Apareix quan estem en repòs, tranquil·lament, al vespre, sol ser més tard de nit, estem tranquils al sofà i comença aquesta sensació de neguit o d'inquietud, que ens aixequem, caminem i millora i desapareix. Quin és el problema? El problema no és cerebral, no tenim cap problema a nivell del cervell. El que tenim és que el cervell necessita dopamina per controlar una miqueta aquestes cames. Amb la dopamina necessitem el ferro. Si tenim ferro baix, tenim un problema amb la dopamina i és el que ens provoca principalment, és la causa principal de les cames inquietes. N'hi ha altres causes, però la principal sol ser per la falta de ferro, no que hi hagi un problema a nivell cerebral. Què hem de fer? En aquests casos consultar, evidentment, no cal fer cap tipus de prova, ni ressonàncies ni res, perquè el problema no està al cervell i el que fem és mirar ferro. Que el ferro està baix, fem suplementació i la gran majoria de casos amb això milloren i ja està. Que això no és suficient o que tenim el ferro normal, doncs llavors ja sí que tenim altres tractaments més dirigits a nivell per les cames inquietes. I això seria tot el que jo us volia explicar. I ara... Perfecte. És que no sé... Vale. Vale. Hola, bona tarda. Doncs jo parlaré del que són les apnees obstructives del son, un altre trastorn del son. Doncs, què és l'apnea obstructiva del son? Què és i per què succeeix? Quan parlem de l'apnea obstructiva del son, del AOS, és un trastorn respiratori que és una malaltia crònica i que és molt, molt freqüent. En aquesta malaltia el que passa és que la respiració mentre estem dormint s'interromp. Això pot passar moltes vegades, cada hora, durant tota la nit. I per què succeeix aquesta obstrucció, aquest col·lapse? Bàsicament és perquè els muscles de la gola es bloquegen. Doncs si això està bloquejat, i aquí és el problema més important, no pot passar l'aire i per tant no pot passar l'oxigen, no arriba l'oxigen. Aquestes parades de la respiració le diem apnees, d'acord? I a qui afecta aquestes apnees? Doncs aproximadament a un de cada 5 adults podria tenir aquesta malaltia. I és més freqüent, aunque no és indispensable que passi això, el sobrepès i l'obesitat. Sí que és veritat que amb més pes, més probabilitat de tenir una apnea del son, però això no vol dir que una persona molt prima també pugui tenir una apnea del son. Els homes habitualment estan més afectats que les dones, però això sol igualar-se després de la menopausa. En l'edat sí que és veritat que a més edat, més probabilitat de patir una apnea del son, però fins i tot és una malaltia que també trobem amb els nens petits. Després, fàrmacs o per exemple l'alcohol o alguns fàrmacs que inhibeixen o que actuen a nivell del centre respiratori doncs també ajuden a que aquestes apnees o aquest col·lapse succeeixi. I una altra raó que moltes vegades està també associat a l'apnea del son és la posició. Quan dormim, penjar l'aire, quan dormim ensupir, doncs moltes vegades això el que fa és que
que la llengua cau i que també produeix aquesta obstrucció en el pas de l'aire. Realment l'apnea del son és molt freqüent, però a més és molt infradiagnosticada, que vol dir que hi ha moltíssima gent que no sap que fa apnees, ni tan sols pensen que té una apnea. Doncs quan hem de pensar que podem tenir aquesta malaltia? Doncs hi ha símptomes que passen mentre estem dormint i hi ha símptomes que també trobem durant el dia. Doncs quan estem dormint són gent que ronca molt fort, que fins i tot estan en altres habitacions, presenten aquestes apnees, aquestes obstruccions que algun familiar diu sí, deixa de respirar quan està dormint, despertars freqüents, despertar-se amb crisis asfíctiques, és a dir, estar dormint i de cop sensació de falta d'aire, un son agitat o malsons, o necessitat d'anar a orinar amb freqüència. I tot això, al no descansar bé, doncs l'endemà ens trobem que la gent s'aixeca amb sensació de no haver descansat gaire, de tenir somnolència o bé al conduir, que això sí que l'apnea del son és una de les causes d'accidents de trànsit, fatiga al despertar, mal de cap, el cap com molt pesat, sequedat a nivell vocal, molt de canvis a nivell de l'humor per no haver descansat bé la nit prèvia, amb irritabilitat, apatia, depressió, pèrdua de la memòria i de l'atenció, de la concentració en la feina i també disminució de la libido. Doncs, per aquí estem parlant d'epilèpsia, doncs quina relació tenim entre l'apnea del son i l'epilèpsia? Doncs, com hem dit abans, quan hi ha una apnea del son, aquestes apnees, aquesta obstrucció, aquest col·lapse, el que fa és que no deixa entrar l'aire, per tant, no entra oxigen, i quan aquest oxigen baixa durant la nit, el que fa és augmentar l'excitabilitat a nivell del cervell. I a més, totes aquestes apnees fan que el son estigui fragmentat. Ja hem parlat abans de la importància de tenir un son que sigui correcte, amb una bona estructura. Doncs, amb totes aquestes apnees el son està molt fragmentat i això afavoreix l'aparició de crisis epilèptiques durant la nit. Per tant, l'apnea del son fa que augmenti la freqüència de les crisis i a més que dificulti el control de les mateixes. Però no és únicament l'apnea amb l'epilèpsia. L'epilèpsia també, amb tots els canvis que hi ha, afavoreix també que aquesta apnea del son existeixi. Hi ha moltes persones amb epilèpsia que tenen una apnea del son i bàsicament avui en dia la incidència de l'apnea del son en general està augmentant. Per tant, la probabilitat que l'apnea del son estigui present en pacients amb epilèpsia també és important. I tot això és a causa dels canvis a nivell de l'estil de vida que ara portem. Per tant, si ja hem dit que hi ha una relació molt important entre apnees i epilèpsia i aquestes apnees cada vegada són més freqüents en pacients amb epilèpsia, doncs és molt important estudiar si aquest pacient que té epilèpsia també té una apnea del son. I com es diagnostica, com s'estudia? Bàsicament tenim proves del son que fem nosaltres a la unitat del son. La polisomnografia és un estudi que és molt complex, molt complet i que ens dona moltíssima informació, però també tenim altres proves com són la poligrafia respiratòria, que és un estudi molt més senzill, que fins i tot es pot fer a nivell domiciliari i que moltes vegades, i veient cada cas en particular, podria ser suficient per poder diagnosticar una apnea del son. Doncs tenir aquestes proves ens permetrà identificar quin tipus d'apnees té el pacient, la severitat d'aquestes apnees i a més poder planificar millor el tractament que posteriorment li podem donar al pacient. I com es tracta? Principalment hem dit que l'apnea del son està augmentant per canvis a nivell de l'estil de vida, doncs hem de tornar a fer aquests canvis en l'estil de vida. No parlaré d'això perquè sí que després parlaran més endavant, però tenir una bona higiene del son. I això no és únicament per al pacient que té una apnea del son, sinó per tothom. Tenir un horari regular, no fer uns sopars amb molta quantitat, intentar evitar, com s'ha dit abans, totes aquelles pantalles o il·luminació artificial,
evitar l'exercici abans d'anar a dormir, evitar el que és fumar, medicaments i controlar el pes. I específicament per al que és l'apnea del son és la CPAP. La CPAP és un tractament que s'ha vist que és ràpid, que és eficient, que és segur i que està ben tolerat. Doncs el que consisteix la CPAP és una màquina que aquí... Ai, se m'ha anat. No, si toco això, no. Això és un compressor que va amb una tubuladura i una mascareta i un arnès. El que fa la màquina és agafar aire de l'ambient i ho dona pressió. Doncs a l'entrar aire a pressió de manera contínua per la via aèria, el que passa és que manté oberta la via aèria constantment. Per tant, si la via aèria està a tensió i no col·lapsa, doncs pot passar l'aire, pot passar l'oxigen i totes aquestes coses que produïen l'apnea no estan present. Per tant, com ajuda el tractament al control de l'epilèpsia? Doncs eliminant i controlant les apnees. Per tant, redueix la manca d'oxigen nocturn, millora la qualitat del son, disminueix la freqüència i la severitat de les crisis nocturnes, augmenta la resposta als fàrmacs antiepilèptics, redueix les visites a urgències i millora la concentració i la memòria. Doncs, per acabar, i com a conclusions, l'apnea del son és una malaltia que és molt freqüent, que és tractable i amb un impacte molt, però molt important en l'epilèpsia. Per tant, el diagnòstic de l'apnea del son pot millorar el control de les crisis i, a més, millorar la qualitat de vida del pacient i de la seva família. Sí, i tant. No, puc contestar? No, o sigui, una de les... amb els electros de 20-30 minuts i quan ha tingut una crisi no seria valorable perquè l'estat postcrític també està més dormit i podria ser diferent de l'estat habitual que estem parlant del son de cada nit. Llavors, els símptomes que ha explicat la doctora Torres, que és la somnolència matinal, la cefalea, que estigui en falta de concentració, que el vegis al matí realment com molt adormilat i a la nit pensem que sí que podem observar, si ens aixequem a fer un pipi, passem per l'habitació i mirem si ronca, si té apnees, ens quedem una estona escoltant si fa apnees o si fa alguna migdiada que sigui de dia, ho podem vigilar. Llavors, si hi ha sospita, ho comenteu al metge capçalera o al neuròleg, amb el metge que vagi, i podem fer o bé una poligrafia ambulatòria, que és aquesta prova que sí que és durant la nit, però tu te l'emportes a casa, és un dispositiu que recull a l'hospital, te l'emportes a casa, t'ensenyen com es col·loca i l'endemà el tornes. I és un registre d'aquella nit a casa en una situació de dia a dia. I si no, hi ha aquesta prova més complexa, que ingresses a l'hospital, que són molts cables, que realment és una prova molt més molesta i que no tothom potser pot tolerar. O de la medicació, clar. Sí, en els nens petits, habitualment també la causa, però el que són els pediàtrics, generalment la causa és més per hipertròfia adenoamigdalar. La causa habitualment de les apnees és per aquesta causa, que és molt més, que és diferent en els adults. Per tant, jo suposo que no és que no es pugui estudiar, òbviament que sí, però sí que la causa que es dona en els adults, l'apnea del son té una causa multifactorial, pot ser moltes coses. Habitualment en els nens petits el tractament no és començar amb una CPAP,
sinó la intervenció quirúrgica per otorrino. Habitualment, no generalitzem. Doncs cada cas en particular s'hauria de valorar i potser en aquest cas el pediatre o el neuròleg s'hauria de valorar. I tant que sí, perquè si la té sí que ajudaria a controlar. S'està gravant la conferència i... mira, sí, Laura. Sí, molt bé. Doncs, si us sembla, continuem. Hi ha una mica modo resum, hi ha la relació entre l'epilèpsia i el son, que amb les xerrades que perquè hem volgut parlar del son, si és una jornada d'epilèpsia, doncs perquè, com bé hem dit, afecta el control de l'epilèpsia, és un factor desencadenant de crisis i hi ha un vincle amb les apnees, perquè s'associa a problemes de memòria, d'aprenentatge i de conducta durant el dia, perquè ens fa sospitar si hi ha crisis nocturnes no controlades, hem de pensar, justament, si això ho hem vist, crec que la doctora Torres està farta de que li enviï pacients que amb tractaments, que estem fent bé la medicació, que tenen bona adherència, però tot i així no hi ha manera de controlar crisis exclusivament nocturnes i són crisis convulsives. I cada 2 mesos, cada 3 mesos, vinga una altra convulsió. I si ho està fent tot bé, la medicació l'hem canviat, està a dosis adequades. Per què no? Doncs perquè no ho sabíem, però hi havia uns SAOs, hi havia aquestes apnees nocturnes i fins que no hem posat la CPAP i l'ha tolerat portant-la tota la nit, han desaparegut les crisis nocturnes, amb medicació de l'epilèpsia també, però hem de pensar-hi, perquè quan se fan refractaris i són nocturnes. I també hem de pensar que la nostra medicació antiepilèptica ens pot influir de com dormim. Llavors, ja també hem explicat que què fa el cervell mentre nosaltres dormim, consolidar la memòria i l'aprenentatge, és una prevenció del dany cerebral, o sigui, té una protecció neurodegenerativa, ja hem dit que neteja proteïnes, neteja l'amiloide, amb aquest sistema limfàtic si dormim suficientment bé i prepara per un millor rendiment i concentració l'endemà. Llavors, per molt que diem que la medicació ens dona falta de concentració, potser tampoc estem dormint adequadament. I això ens passa a tots, no només. I què hem de fer? El que fa durant la nit és això, aquesta escombra, aquesta neteja de les toxines, radicals lliures durant el dia i és una bateria, una recàrrega d'energia per l'endemà. I quantes hores necessitaríem dormir? Tots. De 7 a 9 hores. Això és individual i el millor és que sigui no per quantitat sinó per qualitat. I la privació de son o un son de mala qualitat pot provocar crisis, doncs tots sabeu que és el primer que us diem quasi a la primera visita, que un dels factors desencadenants de crisis és la privació de son i és un desencadenant directe. Les crisis poden ser de major durada i de més intensitat i això passa independent de la medicació. Si estem fent bé la medicació però fem una privació de son ens podem posar en risc. I és una via de doble sentit, és el que deia la doctora Torres, o sigui, tant les crisis epilèptiques i descàrregues nocturnes que existeixen a l'epilèpsia ens provoquen alteracions del son amb insomni, amb despertars, amb mala reparació de son i ens fragmenten el son i les alteracions del son que puguin existir ens desencadenen més crisis epilèptiques, més descàrregues que ens empitjoraran i és un cicle que va empitjorant. Llavors, el nostre objectiu de tractament, no només farmacològic, sinó de canvis de qualitat de vida, higiene del son, ha d'anar enfocat a trencar aquest cicle viciós de que tot pot empitjorar una cosa i l'altra. Com hem explicat, les meves companyes que hem parlat del son REM i el son no REM, malauradament en l'epilèpsia tots passem per tots els estadis de son. Si dormim suficients hores sense despertar, arribarem a més estadis REM, que són aquests estadis profuns però de son REM, que és el reparador, el que neteja. Doncs si dormim continuadament i arribem a més estadis REM és un escut protector, ens protegeix contra menys descàrregues epilèptiques. És molt, molt rar
que hi hagin crisis epilèptiques en fase REM, perquè com ha dit la doctora Turbau, la fase REM és com si quasi és com una vigília, però està endormit. I el cervell està com més estructurat, està més organitzat i és difícil que allà s'escapin descàrregues epilèptiques. I si n'hi ha, si alguna vegada apareixen crisis en el son REM, són crisis que normalment són més focals, són com més contingudes, perquè com que les altres neurones estan més estructurades, ens protegeix i evita la propagació de la crisi. En canvi, en fases de son no REM, que hi ha la 1, la 2 i la 3, que nosaltres comencem per la 1, que és el son més superficial, i la 2 i la 3 ja seria son profunda. Abans se'n deia que hi havia 4 fases no REM. Doncs és més activador de descàrregues epilèptiques. Quan us demanem, o tots us sona dels vostres familiars, o si sou els pacients, que us demanem un electroencefalograma en privació de son, que a vegades us diem privació de son parcial, perquè no volem que estigueu tota la nit sense dormir si ens sembla un perill. I diem, és que volem que estigueu cansats i vingueu a fer-vos la prova de l'electroencefalograma i només que us adormiu una mica ja ens serveix. Per què? Perquè entreu en N1, N2 de son, o sigui la fase 1 i el 2 del son no REM. Només d'entrar aquí ja apareixen descàrregues epilèptiques, més que en vigília, i si estem cansats, doncs encara més. Per això, i és real, això passa cada nit. Digues. Pots tenir crisis dormint? Sí, hi ha gent que només té crisis dormint. A part de les que he passat. Però no t'espantis, Magí. Ara estàs estable i no et passarà pas, però no passa res. Normalment... És una crisi real? Sí, clar, que és real. Tan real com les de dia. Sí, el que passa és que són pitjors perquè llavors... No, en veritat, si són exclusivament nocturnes no hi ha prohibició amb la conducció d'un vehicle propi, no professional. Però les persones, o sigui, l'epilèpsia, cada un de nosaltres, sabeu que sempre intentem classificar quin tipus de crisi, si en tens d'una o més d'un tipus diferents i quin tipus d'epilèpsia i per quina causa, no? Això és la nostra feina. Doncs, quan un pacient ja debuta, o sigui, quan comença amb l'epilèpsia i només i exclusivament les ha tingut dormint, a vegades és una epilèpsia exclusivament nocturna. En canvi, hi ha altres pacients que tenen crisis dormint i crisis despert, però les de la nit són diferents de les del dia. Però vull dir, hi ha gent que només duren el dia. Però sí que un mateix no sol canviar. No tindrem, per exemple, crisis durant el dia i després de 10 anys de malaltia, doncs ara els tindrem a la nit. Si passés això hauríem de pensar, potser tinc una apnea del son. Si hi ha un canvi en la nostra aparició de crisi, hem de pensar que alguna cosa està passant diferent. Llavors, les persones amb epilèpsia poden tenir encara més risc de fer qualsevol d'alteracions del son o patologia del son que ens ha explicat la doctora Sánchez i la doctora Torres. Els adults amb epilèpsia tenen 3 vegades més de malalties diverses, siguin somni, siguin hipersòmnia diurna, siguin problemes de la respiració, parasòmnies, i els nens amb epilèpsia inclús 12 vegades més. O sigui que realment la patologia del son i l'epilèpsia està molt relacionada per aquesta relació bidireccional que hem dit de les descàrregues i de la patologia del son, i que la patologia del son empitjora l'epilèpsia i això empitjora més la patologia del son. Llavors, i per què podem estar cansats durant el dia? Doncs perquè les persones amb epilèpsia són especialment sensibles a les alteracions del son, com acabem de dir, i perquè poden haver-hi descàrregues nocturnes o crisis nocturnes que ens puguin despertar, perquè puguin haver trastorns de son afegits, com apnees, per microdespertats, per un son inestable i fragmentat, i per la medicació, perquè la medicació ens pot donar somnolència durant el dia, però potser és que ens està alterant el son de la nit. I com influeix? Per al control de les crisis millorarem l'estructura del son,
però alhora hem de pensar que és millor aquest control de les crisis o és que també hi ha un efecte secundari i ens està provocant insomni, com per exemple a vegades pot pensar amb la lamotrigina. La lamotrigina és un fàrmac que t'activa molt i que et fa estar més atent, però si te'l prens al vespre potser no et deixa dormir. I nosaltres som bastant maniàtics en no posar o mirar, no? Individualitzar, però, i sempre s'ha de parlar amb el vostre metge, però vull dir que hi ha fàrmacs que poden alterar-nos el son i que poden fragmentar el son, no? O per exemple canviar aquest son REM i en canvi estem més protegits. Hi ha fàrmacs que milloren el son REM i ens protegeixen molt més, i llavors són fàrmacs antipilèptics i fàrmacs, a vegades altres fàrmacs que preneu per alguna altra malaltia també ens poden influir. Llavors, si tot això vosaltres penseu que està afectat el vostre descans, s'ha de parlar amb el metge, perquè al final vosaltres sabeu com dormiu. I també ens hem de plantejar, que això no ho volia deixar de dir perquè jo sempre he cregut molt en el ritme circadià, que som diferents, o sigui, hi ha 3 estructures de ritme circadià, o sigui, 3 persones diferents. La persona que és matinadora, i això no és així al llarg de tota la vida. Jo, per exemple, us donaré el meu exemple. Jo no m'he considerat matinadora quan era petita ni adolescent, però sí que des d'adult jove, que ja vaig fer la carrera, jo estudiava molt millor a les 7 del matí que a les 11 de la nit. En canvi, el meu home és un nocturn, és un mussol. O sigui, ell estudiava al MIR a les 3 de la matinada. Llavors no ens trobem, clar, perquè si jo m'aixeco a les 6 i ell se'n va a dormir a la 1 de la matinada, doncs no hi ha manera. Llavors hi ha un altre grup de persones que són intermitjos, que s'acomoden bastant a la societat, a l'horari que potser els exigeix la feina, si estàs a Europa del Nord o Europa del Sud, que potser no són tan sensibles a aquest ritme circadià. Llavors això també ens influeix també en com nosaltres hem de fer les activitats durant el dia i potser com volem que la medicació, o sigui, quan volem estar més desperts, i també ho hem de tenir en compte. I hem de, sobretot, especial atenció en els mussols que estan més desperts durant la nit, els hi costa més anar a dormir, s'aixequen aviat perquè estudien, treballen, perquè és divendres i he anat a dormir tard i l'endemà al matí vull apuntar-me en una cursa que fan a les 7 del matí i llavors acabem fent privació de son. I això és supertípic amb l'epilèpsia mioclònica juvenil, que és una de les més freqüents en l'adolescència, que ja pròpiament tenen aquestes característiques de dormir com pitjor, que van a dormir tard i ells, el seu ritme circadià realment és que no tenen son i se'n van a dormir encara més tard. Llavors, quines eines per perdre tot el control, que ja ho havien dit les meves companyes i que potser ara, malauradament, potser trepitjaré a la Lluïsa, però és anticipar una mica i utilitzar aplicacions o calendaris en paper, vull dir, el que us sigui més còmode, controlar el descans i veure realment les hores que dormim. Identificar els desencadenants de cadascú. Hi ha gent que beure una mitja copa d'alcohol al vespre li afecta molt el son, perquè pot afectar el son. Altres que potser m'he fet una Coca-Cola a la tarda. Ostres, doncs hauria de ser sense cafeïna. O avui m'he fet un cafè de més a més, o avui he anat al gimnàs a les 7 de la tarda en compte de les 2 del migdia. Tot això identifiquem cada un el que ens afecta. Llavors, a nivell del metge, què li podem demanar o què podem parlar a la visita? Que els fàrmacs antipilèptics que puguin donar son o que ens puguin despertar ens ajudin en funció de les hores que tenim més risc de fer crisis i que també volem estar més actius, perquè hi ha epilèpsies, com són les epilèpsies generalitzades, que tenen moltes més crisis en el moment de la transició entre el son i la vigília, o sigui, el primer despertar, sempre em diuen, a les 7 del matí, perquè em desperto a les 8 i sempre és l'última hora de dormir, o el poc de despertar, perquè tenen molta relació amb la transició del son-vigília. I a vegades alguns al revés, entre la vigília i el son. La vigília és el despertar i el dormir-te. Doncs posarem fàrmacs al vespre que ens allarguin fins al matí. No posarem un fàrmac a l'esmorzar i no prendrem res més en tot el dia si tenim les crisis just abans de l'esmorzar. Doncs hem d'anar coberts dels antipilèptics quan tinguem més les crisis. I al revés, si tenim crisis nocturnes tardanes, com per exemple epilèpsies frontals, que són
amb crisis exclusivament nocturnes, doncs posarem fàrmacs que siguin altament eficaços en protecció a la nit i sobretot si a més va associat a un trastorn del son, perquè intentarem que si amb un sol fàrmac podem tractar diverses coses, millor, i així estar més protegits. I ja està. És la famosa Lluïsa. La veu. Sí. Jo soc la persona no menys coneguda del servei, de la unitat. Pues sí, la Lluïsa, la infermera. Me sentiu la veu? Bueno, avui ara estic una mica ronca. Ara dels nervis. Bàsicament, clar, els consells, elles ja us han explicat tot molt bé, jo és una mica en general, que tothom sap el que ha de fer, però al final ens anem saltant aquestes coses perquè mira, ens ve de gust, no? La primera, tothom diu dormir entre 7 i 9 hores i a més sempre et vas a dormir a la mateixa hora, t'aixeques a la mateixa hora, quan estiguis de vacances, al cap de setmana. Això és difícil. També deien, bueno, si modifiques una horeta no passa res, però esclar, fer-ho al dia a dia es complica, però diuen que és el millor per mantenir-ho i per tenir el bon son. Les migdiades, també es diu que la migdiada, si no estàs acostumat a fer migdiada, no fer-la. Arriba el cap de setmana, tots diguem, estem faltos de son, anem a dormir, fem migdiades. Si és necessari fer-les cada dia, ja es diu entre 20 i 30 minuts, que no siguin més llargues, i sempre abans de les 4 de la tarda, perquè si no després sí que el descans nocturn acaba afectat. Què diguem? S'ha de fer la vida al dia a dia, activitat física. Cada dia va bé caminar o que ens vagi bé o que ens agradi per fer esport. Però abans de posar-te al llit no anar fent la gran caminada o vaig a córrer o ara faig peses, perquè si no després t'actives massa i a l'hora d'anar a dormir no tindràs son. Menjar. Si pot ser, si ens ve de gust menjar coses més abundants i tal, tenir en compte de fer-ho 4 hores abans de posar-te al llit, perquè si vas que acabes de sopar i amb grans quantitats, coses picants, amb molt sucre, què passa? Que no pots dormir bé. En canvi, si sopes abans, encara que sigui abundant, i després abans passen unes hores i abans d'anar a dormir dius, mira, una mica de ressupó, una mica de llet o una galeteta, això sí que no hi ha problema. Després una altra que diuen, aquí fan diferències, l'alcohol diuen 4 hores abans, després la nicotina i tal no hauríem de fumar, però clar, la cafeïna, el té, elles ho han dit molt bé, aquí diu 6 hores abans, però això depèn de cada persona, perquè hi ha gent que pren cafeïna abans d'anar a dormir i no li afecta, això també s'ha de mirar, no tota la població li afecta igual, o la xocolata, diuen la xocolata abans de dormir, però hi ha gent que diu, jo necessito un tall de xocolata abans de posar-me al llit, i bé dormen, fan les seves hores i s'aixequen bé. Les pantalles, això és un problema, perquè les pantalles tothom acaba amb el mòbil, al llit, mirant coses, però esclar, sí que és veritat per el tipus de llum que pot semblar que és de dia. Llavors costa més agafar el son o quan l'agafes no és el correcte, te vas despertant més sovint, no acabes d'estar bé. Això és, bàsicament, abans d'anar al llit, millor no barallar-te, perquè després vas amb aquella cosa que ara m'he barallat o he tingut una conversa que no havia dit i vas fent tiqui, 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 tiqui i no t'acabes de dormir bé. Llavors, què recomanen? T'agafes una llibreta, t'ho apuntes tot, si tens alguna preocupació d'aquesta manera, sembla que la ment comença a buscar cosetes per dir, jo ja l'he apuntat, poder trobar una solució demà. Passes el problema amb una llibreta. Després, un llit. Sempre se diuen que el llit ha de ser ben còmode, fer només servir per descans o relacions íntimes i no posar-te a treballar, a menjar, veure la tele, que tenim molt l'hàbit de posar la tele i ho vaig sentint, però clar, te vas despertant perquè en algun moment, encara que la veu sigui, o jo que sé, més llums o que te van activant i no tens un son continu.
l'habitació hauria d'estar ben ventilada, fosca, en silenci, la temperatura adequada. Normalment aconsellen que no sigui una temperatura molt alta, entre 16, és que hi ha diferents, diuen que la mitja és uns 18 graus, però clar, això també va molt en cada persona. I després, si durant la nit algú s'ha d'aixecar al lavabo, llums amb sensors, que no estigui contínuament una llum encesa, sinó quan passes s'encenen, no? I si estan baixos, millor, perquè si estàs compartint, i que tampoc sigui tan directe, perquè si estan més cap a baix de la paret, no te va directament i no te desveia tant. Després sí que diuen que una rutina abans d'anar a dormir que relaxi, com pot ser un llibre, una dutxa o un bany, tècnica de relaxació, música, això és una cosa molt personal, cadascú ha de trobar o que veritablement li va bé per anar a dormir. Després, si no es pot dormir, en comptes de quedar-te'n allà, ara me poso la tele, ara millor sortir, canviem d'ambient i quan fas alguna cosa relaxada fora de l'habitació, tornar, quan es comença a notar el son, tornar al llit. I aquestes sí que, quan hi ha les convulsions nocturnes, clar, important seria treure tot el que són objectes que puguin punxeguts o perillosos. Jo que sé, la toaleta de nit no hauria d'estar al costat del llit perquè es pot donar algun cop. El llit, si és baix, per si cauen, millor baixos o matalassos a terra. I dormir preferentment de costat. De nit, sí, hem de dormir a la nit. També. Sí, també. Dormir a la nit és el que toca. I després usar dispositius d'alerta de convulsions o tenir algú al costat que se pugui enterar, més que res per protegir, per quan hi ha per acompanyar durant el moment de la crisi. I sempre prendre la medicació segons han prescrit aquí les doctores. I ja està. Només era una petita notícia. I això l'hauríem de dir. Sí. No sé si teniu més preguntes sobre el son o l'epilèpsia i el son. Perquè ara havíem deixat un espai de recomanacions personals dels pacients, que no sé si algú ha portat alguna recomanació, perquè jo volia portar aquí una que em va dir una pacient que no ha pogut assistir, que és un llibre que es diu Epilèpsia i sus mitos. Jo no l'he llegit, és una recomanació personal, d'acord? Però en ella diu que ha descobert moltes coses, que ha entès moltes coses i que que li està ajudant molt. I llavors també us volíem ensenyar una associació que hem descobert l'últim any, que es diu, si no vull dir malament,